Ahora sí, tiene la palabra la señora Navarro. Moltes gràcies, senyora presidenta. Esta comissió s'anava a celebrar, li recorda a tots, el 5 de juliol i no es va poder celebrar el 5 de juliol perquè no n'hi havia sales suficients per a totes les comissions que estaven convocades. Bé, i se passa a el 12 de juliol. És el 6 de juliol, l'endemà quan arriba la consellera, el canvi se notifica, l'endemà del dia que es tenia que haver celebrat aquesta comissió, se notifica que el 12 de juliol no és possible per a la consellera assistir i que serà substituïda per la secretària autonòmica. Evidentment, donat que ahir la secretària autonòmica va dimitir, el d'este matí, a les 9 del matí, ja quan la presidenta sabia quines eren les circumstàncies, ha tingut tot el matí per a desconvocar aquesta comissió. I no ho ha fet per a que ara estiguem parlant d'això. És a dir, està gastant els diners dels valencians i valencianes perquè ara estiguem parlant d'això. Això no té cap de sentit. A mi m'agradaria que els tinguera que pagar de la seva butxaca. Perquè vostè no és digna d'estar en el càrrec que està ocupant com a presidenta d'esta comissió. Igual que no ho era com a consellera d'Educació, que tampoc volia vindre així mai a donar explicacions dels seus fets, que ara molts estan en els jutjats sent investigats. Indigna d'aquest càrrec, indigna. D'això ho hauria de pagar vostè i no la resta. Si algú li ve gran el càrrec, és a la presidenta d'esta comissió.